Illicium verum és un arbre de la família de les iliciàcies, que es coneix com a badiana o anís estrellat, justament per la forma del seu fruit. La badiana és originària del sud de la Xina, de Corea i també del Japó. Actualment és cultivat al sud-oest dels Estats Units i altres zones càlides i humides del continent americà. A Europa també es cultiva, sobretot en alguns jardins. La badiana és un arbre perenne d'aspecte semblant al lloder. Les fulles són senceres i lanceolades. Les flors són solitàries, presentant de 15 a 20 pètals de color verd groguenc o, més sovint, blanc o rosat. El fruit presenta un color marronós i es troben formats per la unió de 6 a 8 fol·licles aquillats que s'insereixen en forma d'estrella a sobre d'un peciol central. Té una sola llavor per fol·licle, que és ovoide, comprimida i brillant. La droga, la badiana, és justament aquest fruit. Aquesta droga té propietats reconegudes com a carminatiu, com a antiespasmòdic, com a expectorant i també com a corrector organolèptic. Actualment s'utilitza la badiana en la producció industrial de l'àcid psiquímic. Aquest àcid psiquímic actua com a precursor de la síntesi del oseltamivir, conegut amb el nom comercial de Tamiflu, i és utilitzat contra la grip humana i les recents grips aviàries i porcina. L'any 2001 es prohibeixen les seves infusions a causa de la intoxicació per anís estrellat d'alguns nadons per ingesta d'aquesta planta. Posteriorment, el 2003, l'FDA va donar l'alarma per la dificultat de diferenciar l'anís estrellat amb una altra espècie, Illicium religiosum, molt semblant però el qual és força tòxic.